Ja sé que m'estic autosuïcidant, prenent aquest beuret d'adults. Al principi no volia comprar-lo, però no vaig respectar la meva decisió. No he dormit bé aquesta nit, em vaig despertar masses vegades. Crec que al final ho tinc implementat, gairebé com si fos un ritual. Penso en ocasions que tindré un vessament o potser la patata amb peti. Potser no és gens bo per a les dents, però em supera, em sembla, el vici que té. Potser crec que també prové de tot el que detesto al meu cos, pobre. Hauria de cuidar-lo amb més afecte, encara que els embats de la vida em donin pals. No he pogut ser perfecta i és per això que no sóc triada. Per culpa d'aquest dolor és que m'estic agriant. I encara que em diguis que sóc l'única que em pot donar amor, la veritat és que segueixo enyorant tenir una vida feliç amb una parella al meu costat. I com aquest no és el cas, i moltes vegades pel meu aspecte m'han repudiat, crec que practicar el que és més fàcil, que és autoodiar-me i insultar-me de forma insistent. Bé, res, això només és un pensament, que creo la meva ment quan em descuido. I jo intento a poc estimar-me, perquè una relació sana amb mi em sani. Però no em demanis treure'm ja d'aquesta beguda, perquè sempre estic que m'adormo per les cantonades.